Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh, you act like a kid. I am not your mama, just admit what you did. I got enough to do, then hang around and wait for you to grow up and be responsible. Vicente, pues no, We Sog Yo We, Marc Oliva, serà el que presentarà Soul Runners. José, se n'anà de vacances i hem tingut que trobar un substitut així, més o menys. Estem en la quarta carrera, en la quarta cursa d'aquest circuit Safor Valldigna, concretament en la 11a volta cross a Barx. Com podeu veure, l'ambient ja ha començat a arribar, ja comencen a arribar els corredors, queda mitja horeta, al voltant de mitja horeta per a començar la cursa, així que si vos pareix, comença Soul Runners i comença la 11a volta a Barx. Anem! Hem d'estar esperant perquè enseguida venen a per nosaltres amb un dels millors cotxes, com saben, un bon Volkswagen. Com sempre, coneixeran des de sempre, no? Volkswagen Polo, Volkswagen Golf, però aquest any, aquest estiu, Volkswagen Now. Les millors condicions i disponibilitat immediata sempre amb els cotxes que tenen en stock. I on tenen que anar a replegar-los? Pues sí, a la Gran Via Castell del Bairén, número 30. Trobaran tots els Volkswagen que vulguin, sempre, com deia, amb les millors condicions. Així que anem, anem a per un d'ells, no? Vinga! Aquesta 11a edició de la cursa cross a Barx. Així com podran observar, ja estan els dorsals dels que encara no han arreplegat el seu dorsal. Hola, molt bona vesprada. A veure, mira, vaig a posar-me per així, a veure què ens diuen. Sí, sí, clar que sí, home. Bueno, està venint avui molta gent a arreplegar el dorsal. Sí, moltíssima gent. Bueno, un ambient increïble, no? És regalat. Per avui, regalat. Molta feina per així. Sense això no seria possible la cursa, no? No, per supost, claro. Bueno, pues moltes gràcies per atendre'ns. I ale, a seguir treballant. Gràcies. Bueno, vine Rebeca, vine així, que anem a veure les polseres en els números per al temps. El crono. Crono for Sport. Hola, molt bona vesprada, muy buenas tardes. ¿Ha venido mucha gente o no ha venido mucha gente? Bastante. ¿Cómo son los dorsales? Que le estoy viendo si son negros este año. ¿Me enseñas uno? ¿Podemos verlo? Mira, mira. Este sí que es un dorsal agresivo, ¿eh? Bueno, explican, ¿qué es el que feu per así? Pues apuntar el número de la gente que se ha apuntado y para donarle el numerete este y la pulsereta y eso. Hola,
¿Cómo estás? Muy bien. Bueno, organizador, tú de así estás... Yo estoy en el grupo Senderisme de Bars, que estén de organizadores en la Volta esta. ¿Cómo ves llevar esta edición de la cursa? Número 11. Y ve, n'hi ha uns 200 apuntados, entre chiquets y mayores, que se han apuntado a la carrera. Pero dins del circuit creo que son 1000 y pico, no sé exactamente la gente que hoy vendrá. Claro, porque así pueden venir por el circuit, y también pueden venir soles a la cursa de bars. A la cursa, es lo que ha dicho, 200 personas entre chiquets y mayores. Es gente que está venint a apuntarse hoy también, que serán unos 10 o 15. Onzena edición. Onzena edición de la cursa de... La mejor de las 11 de este año. Bueno, todos los años anem millorant, posant un poco de la nuestra parte y... Bé. Una cursa que está emotiva, ¿no?, per tot el que està passant estos dies. Imagina que un toque especial sí que té. Sí, moratos també, perquè moratos són un grup de senderisme, amem molt la naturalesa, són de la muntanya, i el que ha passat i fer la carrera, pues, estem un poc tristos en guany, però és igual, la carrera es té de fer. I... Per a llevar-nos esta tristor i estos nervis, què millor que córrer, no? El millor que n'hi ha de córrer, i en un paisatge molt bonico, perquè esta zona no ha afectat. Y ve, miran per la caña, miran per la zona, bueno, desbancal, muy guapeta. Ve, pues muchas gracias y anem a seguir. Gracias a vosotros. Anem a buscar ahora a los protagonistas de les curses, a los runners, a los que de veres, todas las semanas o en cada edición, competixen día a día. Así tenemos un grupet, hola, muy buen día, muy buena esperada. Hola, bien, bien. Veo que sois el grupo de Favara, el Ayuntamiento de Favara. De Favara del año pasado. ¿Es la primera vez que corréis en Barts? No, no, ya hemos venido muchas veces, sí. ¿Venís a correr hoy aquí especialmente a Barts por algún motivo? No, es que hacemos todo el recorrido de todas las carreras de alrededor de la zona, sí. ¿Os habéis apuntado este año al circuito Safford Bading, entonces? No, este año no. Bueno, ¿qué? ¿Cómo veis la carrera? ¿Con ganas, con ilusión? ¿Cuánto tiempo esperamos? Un poquillo triste por lo que ha pasado del incendio, pero bueno, venimos aquí a animar y a darle un poquito de caña, a pasarlo bien. Hay que apoyar al Ayuntamiento de Barts también. Sí, por supuesto. Bien, pues muchas gracias y mucha suerte. Vale, gracias. Anem a seguir, buscan corredores, viene por así Rebeca, así tenim. NT Gas, muy buen día, muy buena de Prada. Bueno, ya, algú engancharé, seguro. No puedo decirme que no. ¿Cómo va? ¿Preparats per aquesta cursa de bar? Preparats, sí. A veure, Lola, estem en Lola, que quede constància. Com espereu la cursa d'avui? Pues bé, perquè és una cursa molt bonica, és l'única que és un cross, entonces és una cursa molt agradosa de fer i afortunadament no ha arribat el foc així i xafes blanet. Jo espero que bé, tranquil·lament, a la marxeta. Motos som des de mig pa carrere. No es posen marca, entonces, no? No. Què seria d'una carrera si no estigueren els últims i els de mig, veritat? Tan importants, això és de veres, tan importants són els que guanyen com els que arriben al final. No? Tots fan la cursa. És de davant perquè poden, però és de darrere, ahí estem. Amb il·lusió, això sempre. Sempre, sempre. Bé, moltes gràcies, Lola. Anem a buscar més gent, si els sembla. Vine per ací, a veure... Este grup sembla que és prou gran, lo que passa que... A veure, hola. Cuéntame, maestro. Ui, a veure... Dorsal. Javier. Don Javier, 1596. Què esperem avui de Barts? Què esperem de Barts? Disfrutar-ho, què vols que esperem? Por em fa entrevistar-te. No, home, no, així venim a disfrutar. Pa guanyar estan els altres. Exacte. Vosaltres tenim que eixir els últims, disfrutar, córrer. Després menjar-nos un trosset de sandia que mos donen ahir i arreglar. I recolzar al poble de Barts en aquestes festes. I sobretot a tota la gent que estos dies ha patit baix, ahí en la droga, pues també estem tots per apoyar-los. Toca apoyar avui a tota la ciutadania d'esta zona, no? Avui toca. Bé, pues a disfrutar i a veure si entre tots fem que Barts siga avui un dia especial. Avui ho farem, gràcies. Veuen la careta que tinc, els ulls tancats per el sol. Què és el que necessitem en estos casos? Unes bones ulleres. Mira, mira. Guapo, eh? Les millors ulleres, així, en visió en àudio. Poden anar a Gandia, a Oliva i també al Grau de Gandia a buscar-les per visionaudio.es. Així que ara que ja tenim les ulleres, podem anar a parlar amb tots els corredors. I què seria d'una cursa sense eixa marea groga? Com està així? Bueno, n'hi ha un infiltrat per així, per això. Què seria una cursa sense delíquia? Hola, com estem? Molt bé, i vosaltres? Bueno, molt bé, sempre així amb vosaltres. Conta'm, Barts. Jo avui, Barts, vaig a disfrutar-la perquè és la primera vegada que la faig. No sé, porto tota la vida corregent si no havia vingut mai. Això no a dir-te, com pot ser que tu, precisament tu, no hagis corregut mai en Barts? Jo que porto 35 anys corregués per ahir, però sempre per circumstàncies de la feina això no l'ha fet mai. Però m'han dit que és preciosa, anem a disfrutar-la avui. Com sempre, gran presència de Delíquia, del Club Safford Delíquia. Molta gent, molta gent. Jo crec que estarem al voltant dels 80-90 corredors.
i ara pues, estem esperant per a que siga almenys 4 per fer-me la foto oficial i estar tots. Esperances d'emportar-nos la victòria en algun dels vostres corredors? Bueno, sempre si ve Jesús, si ve Carlos, m'imagino que estarem ahí davant. La idea és ixa, de fer algo bé, que estiga bé. Sí, a Jesús l'hem vist ara per darrere, ara el buscarem també. Pues ara esperem, si està bé, si té ganes avui de competir, pues m'imagino que estarà dels primers per su bosc, com sempre. Molt bé, pues moltes gràcies i a disfrutar-la. Disfruteu vosaltres, cuideu-se. Gràcies. Anem a seguir per així. Vine, vine, Rebeca. Què el pensaves, que anaves a lliurar-te, Vicent? Així Vicent no es lliura mai. Que una cursa més, no? Clar, a disfrutar del circuit de la Safor Valldigna i crec que esta cursa també és especial per tot el que ha ocorrit esta setmana així en Barx i en Gandia i la Contornà, però sí, a disfrutar de la cursa. Anem a passar-ho bé. Quina marca el poses? Què esperem de la cursa? De la cursa esperem acabar-la con totes, però bueno, anar en els amics, disfrutar-la i respira bon ambient. Així que a divertir-se. A passar-ho bé i disfruta-la. Clar que sí, moltes gràcies. Ale, vine per així, Rebeca, que n'hi ha metge en per així. Ui, hola, muy buena. T'he pillado, t'he pillado. Bueno, què tal? Primera vez que corres en Barx? Va ser la primera vez que corro i con mucha ganas. Primera vez que corres en general o aquí? Aquí en Barx, aquí en Barx, la primera vez que corro en Barx. ¿Eres ya un runner experimentado? Bueno, suelo hacer carreras populares, pero más así de montaña no había hecho todavía ninguna. Bueno, ¿qué esperamos de la cursa de hoy? Pues pasarlo bien, disfrutar y bueno, que como el tiempo acompaña, lo vas a hacer lo mejor posible. ¿Alguna marca te pones? No, disfrutar simplemente. ¿Terminar? Terminar. Perfecto, pues muchas gracias. A seguir. Es que eso ya comienza a notarse el ambiente de veres de estos cursos. Vine per así, Rebeca. Mira, están haciendo un selfie también, como no podía ser de una otra forma. Ahora, ¿vas a posarme yo en el selfie ahora? Ah, venga. ¿No me hacemos el selfie ahora? Ahora va apretar. Eso es espectacular, ¿eh? Ahora apreté yo el botón, ¿eh? Increíble. Bueno, corremos dos. Bueno, tú no corres, pel que ve. No. Tú sí. Yo sí. Abelard. Abelard, muy bien. ¿Qué esperem d'ací de la cursa de Barx? Home, l'any passat ja el seguirem així, el meu xicón i jo, i mos va agradar a muntó i en guany hem repetit. I hem repetit també per veure el que sabia pegar foc, perquè venim de prou lluny i hem vingut a veure... Des d'on veniu, a veure? De Calp. Des de Calp. M'imagino que vosaltres sereu dels de la Marina, del circuit de la Marina. Exactament. Però correguem aquell i este. Este ja el correguem l'any passat quasi tot i en guany el farem quasi tot. Esperem córrer les 17 curses. Home, no, totes no pot ser, perquè l'any passat mos perguérem l'última, però el mal temps que va fer. Ixa no va encorrer. Aquella cursa de veta que va correr molt poqueta gent perquè no va parar de ploure, recorda? Va fer molt mal temps, mal temps. Doncs moltes gràcies i molta sort. De res, a vosaltres. Què seria d'una cursa sense el menjaret? Sense provar tot això. Jo me n'ha vingut així, a veure si aquestes senyores amables em donen un trosset de coca per a provar-la. Mira, la que vulguis, o de xocolata o coca boba, normal. Què seria d'una cursa sense aquestes coses? Res. Això és molt important perquè els atletes estiguin contents i tornen un altre any a vindre. Però això s'ho poden menjar abans de córrer? No. Això és per a després? Sí. Com veig que ja està picaeta, això és de xiquets, imagina. Sí, era per xiquets, però ara, quan si vol, també pot agarrar-ne un poquet. Bueno, jo vaig a provar-la, no vaig a negar-ho, eh? Com em donen permís, l'agafo de xocolata. Horxata i tot. Anem a parlar amb ella també, a veure, perquè una dona la coca i l'altra dona l'horxata. Claro, és que han de veure tots els xiquets i els grandets. Està espectacular, eh? Claro. Crec que vaig a posar-me com el Kiko. Vale, doncs em pots agarrar més. Ara li donarem a la càmera també. Claro, claro, això és el principal. Moltes gràcies, anem a seguir. Espera, que anem així en la foto. Espera, ens posem així enmig. Això no podia ser diferent. La foto típica de totes les curses? La foto típica, totes no, però en algunes, les que podem. Vicent sempre és el fotògraf oficial. Vicent ja fa molts anys, és el número 1. Bé, no us moleste, feu la foto. Tenia que girar la foto, ja sabeu que a mi les fotos m'agraden. Anem a parlar amb la fotògrafa. Fotògrafa, a veure, conta'm un poquet, com està aixint aquesta foto? Ja, està de categoria, mira quin equipasso. La gent d'allà és increïble, eh? Això és una meravella d'equipo. Conta'm un poc, no te'n vagis, conta'm. Què esperem avui de Barx, a veure, conta'm un poquet. Pues no sé ara que he vingut perquè m'ha enganxat Vicent i realment no sé ni com és la carrera. Quan Vicent diu a córrer, tots a córrer. Sí, jo imagino que aixirà tot fluir després, però bueno, ara un poc de susto, però bueno. Pues molta sort i a disfrutar. Gràcies. Vine per ací, vine per ací. Per favor. Que anem a seguir agafant a gent. Hola, hola. Vine. No valen. Ei, sí, que bé. Com estàs? Bien.
Vengo a darle un besito a Rebeca. Rebeca, que es la nuestra cámara, siempre le ven besitos de nuestro público. La más guapa. Juan, ¿qué? ¿Cómo va, Bart? Bien, vamos a probar. No, especial esta carrera, ¿no? No, tranquilito, vamos a rodarla, que esta mañana ya hemos hecho un poquito de bicicleta. O sea, que esté un entrenamiento más. Uno más. Bueno, gracias. Casarnos, dale, hasta luego. ¿Y qué sería de una cursa así al circuit de forma digna o a cualquier circuit sense estos colores, sense el club de Corre del Garbí? Bueno, una cursa más, ¿no? ¿Qui se atreveix a hablarme ahora? Rampa. Bueno, comencem per así, vinga, ore. Marc Alexandre, corredor professional ja. Professional jo? Per tinc que correr només en carreres. Quantes curses has corregut ja? Del circuit? Hora de baix corregent, ja no ho sé ni les carreres. Bueno, entonces ya controle. Bueno, anem a agafar-lo per así. Vine, Javi, vine. Don Javier. Tu sí que eres un runner d'estos bons i potents. Jo, runner, dels poquets que n'hi ha, molt a menys... No correc gens. Bueno, que esperem avui de bar, ho passarem bé, no? Molt bé, fresquet, no fa molta calor, a passar la vespreta i au. Estàs apuntat al circuit sencer o has vingut a... Al circuit sencer. Has corregut ja les 4 que portem? Totes les 4 s'ha corregut i tot molt bé. Correrem les 13 que queden. Preparem si no passa res. Home, l'ideal és córrer les totes. Parles, tranquil·let i au. A fer esport. No mos posem marques. No, marques no res. Acabar les totes i au. Bé, doncs a disfrutar. Molt bé. Vaig a seguir? A veure si pilla algú més del Garbí. Rafa, el toco. Rafa, 1347. Número bonico. Home, número 7, el meu preferit. Bueno, què tal avui a Simbarx? Bon ambient, la temperatura pareix que ve. Hi ha un ambient espectacular, la gent ha vingut mogolló, ha vingut tots a col·laborar perquè contaven que si feien la carrera, que si no la feien, la gent ha respost tots mogolló, han pogut pujar bé per la carrera. Tot el món recolzant també el que ha passat aquests dies, així ajudant que això sigui un dia de festa. Sí, perquè la gent estava pensant que si no podien, no pujarien, que si no sé què... I al final han pujat tots i per la carretera de Gandia, que és la carretera bona, perquè podien enviar-nos per baix i ha sigut tot un èxit poder pujar per ací. Bé, doncs Rafa, a passar-ho bé, 1347, recordeu aquest número, perquè acabarà per davant segur, no? Sí, no, acabarà de la meitat per carrera. Moltes gràcies. 5 minuts, sols queden 5 minuts per començar aquesta 11a edició de la Volta de Cross a Barx. Com poden observar, així els que imaginen que aniran més ràpid ja estan tots preparats en aquesta eixida, que també serà la meta al final de la cursa. Així que sols ens queda mirar-los, preparar-nos, posar-nos on toca per a poder gravar-los a tots i esperar que aquesta siga la millor 11a cursa de la Volta a Barx. Així que anem allà. When I think about the way
una altra cosa no, però festa en una cursa és prioritat. Però us preguntareu com ha arribat tota aquesta gent, com he arribat jo fins així. Doncs com he d'arribar? En un Seat Arona, el crossover més important que té ara mateix a Seat, un cotxe imprescindible, perquè si em parles d'elegància, jo el diré Seat Arona. Si em parles de cotxe robust, jo el diré Seat Arona. Però és que si em parles de Soul Runners, jo el diré Seat Arona. Ja saben, Seat Arona en el polígon Alcodar. Què millor forma d'arribar a totes les curses, de fer totes aquestes curses, que amb un Seat Arona. Així que, bon, anem a córrer. All night, baby, all night.
espectacular, està fent hui per a córrer. El vent està bé, la temperatura és correcta, com veureu estem just en la meta. Però a mi em falta algo, perquè a mi m'agrada córrer amb seguretat, però amb seguretat també per als meus ulls. I demà la vaig a traure. De visió en àudio, en Gandia, en el grau de Gandia i també en Oliva, podeu trobar les millors tendes, les millors marques per a les teves ulleres. Espera, espera, que vaig a ensenyar-te unes vores. Mira, mira. Ulleres de sol de qualitat, visió en àudio. Vale, com vegueu, ja està arribant el cotxe. Estem ara més o menys a la meitat de la cursa. Ja poden observar com estan tots els runners correguents amb la major velocitat que poden. La major velocitat que poden, sempre en seguretat, com pots fer amb el teu Seat Arona. Un cotxe, un crossover urbà espectacular, preciós. Estic segur que de tots aquests que estan correguents així, la meitat venen amb un Seat Arona, que on poden trobar-lo? Molt senzill, tranquil, no us preocupen. En el polígon Alcodar, allà està el concessionari Seat per a trobar ja no sols el Seat Arona, sinó tots els cotxes Seat que vulguin. Recorda, Seat Arona, per a aquest estiu i per a la resta de l'any, Seat Arona en el polígon Alcodar. Nothing innocent, clear sky. You paint my world, I'm in for the ride. I'm a queen of kings. You sway like darts and I do the can-can. Scream like I never screamed before. You play me for fun and I push out the. You baby give me more and more. Come on and love me like you never loved no one before. And tell me that you never felt like this.
Jesús, enhorabona per aquesta victòria al voltant de 30 minutets. Com has notat la carrera, com has notat la cursa? Sempre esta carrera es bastante dura. El problema hoy también ha sido el aire, pero bueno, estoy contento porque al ser dura, al ritmo que la he hecho, estoy contento. Bueno, ¿esperabas que fuese así de dura después de también todo lo que había pasado, por el ambiente y demás? En meta yo no lo he celebrado por eso, por lo que ha pasado, pero bueno, hay que levantar cabeza. Un pequeño homenaje, ¿no?, para todos los vecinos de aquí de la zona, ¿no? Sí, exacto. Bueno, pues muchas gracias y enhorabuena. A ti, gracias. Muchas felicidades a Jesús. El cual día que el vent ha sigut amb... Fort aplaudiment per a ell, Carlos Ferrando, amb un temps de 32 minuts i 4 segons. Carlos, enhorabona, segona posició, uns 32 minuts més o menys. Com has vist la cursa? Molt dura. Molt dura, no? L'ambient, imagina, molt d'aire. La veritat que sí, l'aire era... A principi no tant, però després... A l'última part de l'últim 3.000, aire encara i... S'ha fet molt dureta. Bé, al voltant de 9.600 metres, 32 minuts, esperaves fer este temps? Bueno, més o menys, sí. Venia cansat, venia a entrenar, però bueno, sí, molt bé. Bueno, i ara sí, compartir la victòria amb Jesús, també de Delíquia. Imagina que content per això també, no? Sí, sí, que guanyi Jesús és que guanyi jo. Exacte, moltes gràcies i enhorabona. Gràcies. We run away, so let us up when we're low. Just chase the waves, we'll make it up as we go. If you're heavy, I'll show you where to go. Won't you set free, we have no time for love. We run away, to get us up when we're low. Oh, even if I lose my ground, I won't let it hold me down. Hola Karen, enhorabona, al voltant dels 39 minuts, com has vist la carrera, com l'has sentit? Molt bé, molt bé. Esta és la meva carrera. Especial, imagina. Com vulgui, sí. Imagina que un xicotet homenatge també per a tots aquells i tot el que ha passat. El meu home, la família i tots els amics són d'ací. I per a mi, guanyar-la, no m'ho esperava i estic supercontenta. Que a tota la gent que ha patit estos dies i un homenatge per a ells. 39 minuts, contentíssima també pel temps, no? Molt bé, el temps jo ni l'ha mirat. Jo anava com podia i ja està. Enhorabona i moltes gràcies per aquest homenatge. Gràcies a Nandet, que m'ha acompanyat en la carrera. Doncs gràcies, Donades, com deia, enhorabona. Gràcies. You've been through, why you got scars?
Since you walked through the door, I've been trying to reach you, 'cause I feel you. What's the story to tell? What's the story behind the mountain you're trying to climb? Think I've heard it before in a movie line. We can write our own ending this time. You're
ja va acabant-se. Anem a veure quines han sigut les sensacions dels runners, de la gent que ha passat per la meta, ja en la, quan portem uns 40 minuts de cursa, més o menys. A veure si Cristian ens contenta d'algo. Hola, molt bona nit. Bona esprà. Com has notat? Quines sensacions de cursa? Bueno, molt bé. Està ja, ja fa molts anys que la fem i la veritat que molt content. I avui m'ho ha fet un dia molt bo. La gent, la majoria dels que han guanyat, deien que avui ha sigut una cursa un poc dura per l'ambient, molta contaminació també pel que ha passat aquests dies. Sí, la veritat que esta setmana ha sigut un poc complicat, no? per la gent que vivim així, sobretot en la droga, i bueno, Marxuquera ja, la veritat que ha sigut un palo prou fort, i a última hora pues, no sabíem si es podria celebrar la cursa, però bueno, al final l'esforç de tot, i jo crec que avui ha sigut una cursa més emotiva, si cal. Clar, també per a oblidar-nos un poc de tot el que ha passat, que millor forma també de vindre una cursa, disfrutar-la i fer aquest xicotet homenatge també, no? Sí, sí, lo que comentàvem, pues, al final són coses que no podem fer res i la millor manera, pues, bueno, fent esport, i la veritat que avui en el recorregut en ningú moment es passava per ningú cremat, i almenys pues, el problema és pujar, cada vegada que pugem i veure l'escenari, però bueno, n'hi ha que tirar avant. Bé, doncs a pensar-ho ara mateix en l'esport i a disfrutar d'aquest homenatge que us pregueu ara també. Molt bé, moltes gràcies. Vaig a sentar-me al costat de Sílvia. Què tal? Com ha anat, Sílvia, la cursa? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Cansa és. La veritat és que aquesta cursa està molt xula. Combina asfalt i sender. I la veritat és que s'agraeix. Molta pendent, no? Molta pujada i baixada. Sí, és un poquet trencacames, però a mi em pareix molt divertida. Contenta, això sí? Sí, sí, la recomana tot el món. Bé, doncs moltes gràcies. A veure, ell, què ens diu? Què t'ha paregut la cursa? Com ha anat? Molt bé. A mi és un recorregut que m'agrada molt. És una cursa molt guapeta, ni ha ambient, ni ha gent, i vas un tros per asfalt, però també vas per terra, i és molt agradable. Exacte, doncs enhorabona per haver-la acabat i per haver disfrutat com vos veig. Gràcies. Hola, molt bona vesprada, molt bona nit. Què tal, com ha anat aquesta cursa? L'heu acabat bé, no? Sí, bé, dureta, com sempre. Tot el món diu que això, aquesta dureta, que un poc trencacames. Enguany, calor i trencacames. També un xicotet homenatge per tot el que ha passat aquests dies. Sí, la veritat que sí. Una llàstima tot el que ha passat. Bé, moltes gràcies i enhorabona. Gràcies. I estem també amb Miguel, alcalde també de Barx, però avui runner i participant d'aquesta 11a cursa de Barx. Com has vist la carrera? M'han dit que trencacames, no? És una trencacames, però penso que és la cursa més bonica del circuit. Per això m'imagino aquests canvis d'ambient també, no? Canvis d'ambient, correguem per terra, correguem per la Cañada Real de Castilla, que no tots els dies es pot córrer per un lloc així, passem pel costat de la nevera, o sigui, passem per llocs molt bonics. Com el veig cansat, eh? Has pogut fer-la sense problemes? Estic fundit. Porto tota la setmana en el foc i avui m'he apuntat en l'últim perquè no sabia si anava a córrer o què, i al final dic a fer-la mà. I aquest xicotet homenatge, no? Exacte, o sigui, correguent treia tot el que tenia dins. Bé, doncs moltes gràcies i fins a la 12a edició, m'imagino. A vosaltres. Bé, seguim, si els sembla, vine Rebeca amb mi. Anem a preguntar a més gent, a veure què és el que pensa així els corredors. Mira, tenim així un grupet, trobe que del Real de Gandia, no? Sí. Del Real, què tal? Com hem vist la volta aquesta a Barx? Molt bé, molt bé. És una volta que és molt divertida perquè a banda de lo que és asfalt, toquem també part de muntanya. I avui damunt en el dia especial que era, després de tota la setmaneta, però la veritat és que ha estat molt bé la volta i molt emocionant. A mi sorprèn perquè el veig molt fresc. Vull dir, no sembles massa cansat, què passa, si explica? No, el que passa és que la recuperació és bona. En tot el que ens han preparat així de fruta i de pastes i tal, la recuperació és bona, però la curseta és dura. És dura. Dureta, no? Quin temps has fet? Com has quedat? Explica'm un poquet. Pues, bueno, m'he aixit a 4:36 o una coseta així, i el no sé quina hora he entrat. Han anat tres companys, han anat els tres juntets i l'han fet els tres. Ara és un poc també de rodatge. Pues sí. Enhorabona i a seguir. Molt bé, gràcies. Des. Vine amb mi, Rebeca, anem a seguir preguntant, a veure què és el que pensa la gent. A veure, vegem així a dos veterans, segur que runners. Bueno, conta'm un poquet, Delíquia, avui ha guanyat primer i segon classificat del teu club. Imagina que content per ells i també per tu, per haver fet la cursa. Sí, home, per sempre que guanyen els companys estem contents. Com has vist la cursa a la Volta a Barx? Home, molt divertida, molt bonica, però una miqueta dura per a mi. Però l'hem acabat, no?, que és l'important. Sí, home, anem a acabar i a participar, que és l'important. L'avituallament, perfecte, no?, la sandia, l'aigüeta... No, l'organització, perfecte. I després de lo que ha passat, més encara. Bé, doncs moltes gràcies i enhorabona. A vosaltres. Com vegeu, cursa dura, és el que diu tot el món.
onzena edició, no olvidem d'aquesta volta cross a Barx. Ens despedim ja, perquè la gent ja està replegant-nos. Espero veure-vos també en la pròxima volta, la pròxima cursa d'aquesta tercera edició del circuit Safor Bike Digna. Adeu, fins a la pròxima. Hem d'estar esperant perquè en seguida venen a per nosaltres amb un dels millors cotxes, com saben, un bon Volkswagen. Com sempre coneixeran des de sempre, no? Volkswagen Polo, Volkswagen Golf, però aquest any, aquest estiu, Volkswagen Now. Les millors condicions i disponibilitat immediata sempre amb els cotxes que tenen en stock. I on tenen que anar a replegar-los? Pues sí, a la Gran Via Castell del Bairén, número 30. Trobaran tots els Volkswagen que vulguin, sempre, com deia, amb les millors condicions. Així que anem a per un d'ells, no? Vinga!